Bé, doncs la xarxa de compostaires neix arrel de la iniciativa de la campanya de reduir i reciclar tot és començar, que vam començar fa uns mesos a l'Ajuntament de Mont-roig del Camp. I llavors és una de les parts que composa aquesta campanya, que va destinada a treballar, com bé diu una mica la paraula, el compostatge casolà. Llavors, s'han anat fent diferents accions, diferents actuacions amb la ciutadania, i llavors consisteix en que una de les primeres va ser fer una xerrada explicativa on s'exposava com s'havia de compostar, els beneficis que tenia, quines eren les complicacions i com es podrien solventar, i donaven eines per poder començar. A partir d'aquí, nosaltres com a Ajuntament lliuràvem compostadores a aquell o aquella que volgués participar gratuïtament, com si diguéssim, i el que sí que demanàvem és que prèviament haguessin tingut un interès, haguessin vist la xerrada que van fer, que va estar gravada si no van assistir, i a partir d'aquí doncs començar. Llavors, a partir d'aquí, el que deia, ja, també hi havia un tríptic on explicava de forma molt, molt simple i molt àgil com s'ha de fer funcionar una compostadora. I a partir d'aquí, el que tu em preguntaves, es va crear la xarxa de compostaires amb un canal de Telegram que es diu Compostaires Mont-roig Miami. Per tant, entenem, Cristina, que com em comentaves, tot això està dintre de la campanya que vau fer de reduir i reciclar tot és començar. Per tant, quan fa exactament que va començar aquesta xarxa de compostaires? Pues mira, el gener es va fer la primera xerrada, que dic, i potser es va posar en marxa, pues, a finals de gener, cosa així. I ja heu aconseguit que 100 persones del municipi s'afegeixin a aquesta campanya. Imagino que molt contents, no? Sí, estem molt contents. A veure, tot com ja sabem, va a poc a poc i és una cosa bastant nova que costa que la gent s'encoratgi i comenci, però sí que és veritat que a poc a poc, després de la xerrada, hem anat lliurant més compostadores que nosaltres esperàvem que lliuraríem i tindríem les persones que van venir a la xerrada i ja es pararia. Però no, van seguir interessant-se per ell i llavors això, hem aconseguit ara mateix, ens hem quedat sense i hem lliurat les 100 que teníem i llavors, bueno, ja pensant en la següent remesa, com si Això diguéssim. t'anava a dir, teniu pensat agafar-ne més, veient la tirada que està tenint? Doncs la campanya no acaba aquí. La campanya van sortir, la campanya Mar de reduir i reciclar no ha acabat. Van sortint accions cada 2 per 3 que intentem arribar a diferents punts de conscienciació i de l'àmbit del dia a dia. I no descartem fer una segona tirada. I també, això és una mica més ambiciós, però voldríem anar també cap al compostatge comunitari. Cristina, com és que vau decidir tirar endavant justament el tema del compostatge? Potser és una cosa que no coneixem tots tant, el tema reciclatge tots ens en fent ressò dia a dia i ho veiem a tot arreu, potser el compostatge és una cosa diferent. Per què es va decidir des de l'Ajuntament de Mont-roig tirar endavant aquesta xarxa? Doncs precisament per això, perquè no només hem de quedar-nos amb què hem de reciclar i hem d'abocar cada residu on toca, que evidentment és importantíssim i s'ha de fer així, hem d'aconseguir convèncer la ciutadania de que s'ha de fer així, sinó que també estem aplicant una altra lògica, que és intentem generar el menor residu possible i si el generem, anem a donar-li profit o anem a donar una segona vida a aquest residu i convertir-lo en un recurs. Aquesta és una mica la filosofia d'aquesta campanya i la feina que fa l'Ajuntament, el Departament de Residus, en concret. Creus que la gent en sap molt sobre aquest món? Per exemple, doncs, quines restes es poden o no compostar? Com saber si està llest aquest compostatge? Com obtenir un bon adob? Creus que la gent en sap o que fins que no han arribat les xerrades, que vosaltres potser heu aprofundit molt més, la gent no n'ha sigut conscient que es pot fer tot això amb les restes de residus que generem a casa nostra? Jo crec que no tenim tota la informació que hauríem de tenir en el dia a dia.
t'explico millor. A la xerrada que jo també vaig assistir, vaig veure que hi havia dubtes que potser eren dubtes que podien semblar obvis, però al final no ho són, perquè al final estem parlant d'una cosa innovadora que hi ha molt poca gent que ara, a dia d'avui, ho estigui fent, amb percentatge de la població general, però que van sorgint dubtes i s'han d'anar corregint. Evidentment, aquesta xerrada va anar bastant bé perquè la gent podia fer les qüestions del seu dia a dia que anessin sorgint, però també et dic que no crec que sigui suficient, que hem de continuar intentant transmetre aquest missatge, intentant donar eines a la ciutadania perquè ho pugui fer el millor possible i treure el màxim de profit. Cristina, informació una mica de servei. Quina forma, o sigui, com ho ha de fer la gent que es vulgui adherir en aquesta campanya? Vale, doncs la gent que es vulgui adherir ha d'anar al Telegram, vale, a la plataforma Telegram, i seguir el canal de Compostaires Mont-roig Miami, aquesta d'entrada, per tenir tota la informació. I d'altra banda, si visita la web de l'Ajuntament, veurà que l'apartament de la web de l'Ajuntament, i en concret la web de Reduir i Reciclar, veurà que hi ha un apartat on està tota la informació. Pot accedir a la xerrada que es va fer, aquesta que comentem al gener, pot accedir al tríptic que es va fer, i també, si sorgeix, pot enviar qualsevol dubte o qüestió o suggeriment que tingui al Departament de Residus a través del correu. Entenc, Cristina, que hi pot participar tothom. Clar, jo quan em preparava l'entrevista pensava, ostres, però clar, has de tenir una màquina de compostatge. Però entenc que, tenint en compte que la faciliteu vosaltres des de l'Ajuntament, hi pot participar qualsevol persona, no? Sí, pot participar qualsevol persona. Ara mateix he de dir que les compostadores, la remesa de compostadores que estàvem lliurant a la ciutadania, la hem esgotat. Però, com ja et dic, no m'agradaria perdre l'oportunitat de captar alguna persona que estigui interessada en participar. Per tant, animo a que contacti amb l'Ajuntament, amb el Departament de Residus, i totes aquestes persones, tot i que no tinguem ara mateix a disposició compostadores, les tindrem en compte, evidentment, per la següent tirada que fem d'aquesta campanya de compostaires. Cristina, abans d'acabar, preguntant-te una mica més, a la campanya Reciclar, Reduir i Reciclar, Tot és començar, és molt àmplia. Les properes accions que teniu en ment previstes ara de cara a l'estiu, quines són? Bueno, la veritat és que estem treballant. Per exemple, ara fa cosa de 2 setmanes, com a molt, una i pico, vam començar a fer una prova pilot de recollida de fracció vegetal a una de les urbanitzacions del municipi. Ja havíem començat una altra similar, però bueno, anem canviant cosetes perquè, com comentava abans, també és un costa molt de treure aquest residu net, i el que volem és, precisament amb això, donar-li una vida amb aquest residu, i el que estem fent és lliurar-lo a la ciutadania que necessiti aquest trinxat, perquè del que obtenim ho trinxem i ho repartim a qui ho necessiti. Ja hem tingut bastantes sol·licituds i ho estem fent d'aquesta manera, i continuem tancant una mica el cercle, que és del que es tracta. Intentant d'aquesta manera que no només o que no que sortim de lo bàsic de reciclar les coses bàsiques que tots sabem reciclar a casa, perquè es poden fer moltes iniciatives, i això és una forma també de que la gent ho conegui i en tingui més constància. Cristina Llorenç, regidora de Residus i Neteja Viària de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, moltíssimes gràcies un dia més per acompanyar-nos aquí a la plaça. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. A la propera, merci. Adéu.